Hola, sóc Víctor, alumne de quart de Biologia de la Universitat de València, i avui vinc a parlar-vos del meu projecte Natura, que he titulat Les plantes aromàtiques, unes grans aliades en l'horta. L'objectiu principal del projecte va ser transmetre la idea principal que els olis essencials que contenen les plantes aromàtiques contribueixen a la bona salut de l'hort. Al voltant d'aquest se'n deriven d'altres objectius més específics en relació a la biodiversitat i el món vegetal. Les metodologies emprades per la realització del projecte varen ser principalment l'APS i l'ABP. Aquestes varen permetre una major implicació de l'alumnat, ja que varen ser protagonistes del seu propi treball i procés d'aprenentatge. Altres metodologies presents en el projecte varen ser l'aprenentatge cooperatiu i la gamificació, ja que l'alumnat va haver de treballar per equips per tal de planificar el servei final, que en part incloïa un concurs. El projecte es va dividir en dues etapes. Una primera, en què es va treballar amb l'alumnat de primer de batxillerat, de l'IES Vicent Andrés Estellers, i una segona, en què aquest alumnat va transmetre el servei a l'alumnat de primària de l'escola Sant Juan de Ribera, amb dos en Burjassot. En la fase de recerca, es va dotar a l'alumnat de secundària dels coneixements bàsics sobre olis essencials i les seues aplicacions i mètodes d'extracció. En la fase d'experimentació es varen realitzar dues pràctiques en el laboratori. La primera va consistir a observar els teixits de diferents plantes aromàtiques, on s'emmagatzemen olis essencials. En la segona es va realitzar una extracció dels olis per maceració amb olis vegetals. Posteriorment es varen realitzar extraccions per mètodes de calor, l'anomenada destil·lació per arrossegament de vapor, on el propi alumnat va observar com s'anava concentrant una xicoteta porció d'oli essencial i va ser capaç d'arreplegar-lo. Es va fer extracció de fulles de romer i de l'exocarp de llimes. Finalment, en la fase de conclusions, es varen realitzar càlculs de rendiment dels diferents productes obtinguts i es varen recollir algunes conclusions de les fases anteriors. I en la segona etapa, l'alumnat de secundària va haver de planificar i executar el servei que va resultar en una sèrie de tallers didàctics a l'aula. L'alumnat de primària va poder experimentar amb els seus propis sentits amb diferents plantes aromàtiques i usos de les mateixes, com ara en infusions, repel·lents o colònies. Per acabar, es va realitzar un concurs final en què l'alumnat va haver de col·laborar en grups per respondre a una sèrie de qüestions plantejades a mode de recull de conclusions. Per últim, l'avaluació en secundària va consistir en una fitxa de coneixements previs i una rúbrica d'execució del servei i, finalment, una enquesta d'autoavaluació final. En el cas de primària, es va proposar una fitxa d'avaluació de tot el servei. Moltes gràcies per la vostra atenció.